Hola, benvinguts novament a la teca. Ja fa dies que no feia cap recepta de cap guisat. Bé, m'havia dedicat uns dies a les postres, doncs ara hi tornem a reprendre els guisats. En aquest cas, avui farem una caldereta de rap amb cloïsses i també acompanyada amb patates. Per això doncs, necessitarem rap, després les cloïsses, que podeu veure que estan vives, després hi afegirem doncs, les patates i per fer el sofregit, si diguéssim, farem servir ceba, uns tomàquets, una picada, aquí posarem pinyons, ametlla i avellana, uns grans d'all, una fulleta de llaurer i també hi posarem una miqueta de salsa d'anyora. Res, poqueta. Després, en el rap també hi posarem una mica de pebre vermell i una mica de pebre negre. Farem servir un brou de peix i una mica de vi blanc sec. En aquest cas jo hi he posat jerez. I bé, és un plat que no requereix molta estona i que és deliciós. Si us sembla, doncs, anem ja a començar a fer el plat. Bé, doncs el primer que farem serà salar el rap. Farem pels dos costats. Encenem el foc. Ja he posat oli a la paella. Mentre s'escalfa l'oli, anem enfarinant els talls de peix. Així amb força farina, que quedin ben enfarinats. Bé, doncs ja tenim l'oli calent, ja l'anem posant el rap a la paella. Així ho farem amb 2 tongades o 3. Que ha de quedar rosset. Bé, doncs ja podem anar traient el rap. Ja veieu que ja està una mica doradet. El que farem serà anar-ne posant de nou. I acabem de posar el resto de talls. Bé, doncs aquí ja tenim el rap fregit. I ara el reservarem. Ara anem a fer la salsa. Per fer la salsa hi posarem també oli. Farem el fons de la cassola d'oli. Bé, ja està bé. Llavors, pelarem uns tomàquets, que ja els tenim gairebé preparats. També podeu fer-ho, si voleu, amb tomàquet, amb puré de tomàquet. Aquests són uns tomàquets que també es poden fer servir per fer pa amb tomàquet i són tenen molta polpa. Bé, ja tenim doncs l'oli calent, anem a tirar la ceba. La deixarem un parell de minuts o així que es vagi sofregint. Escampadeta. Bé, doncs ja hem deixat que es faci una miqueta la ceba, ja comença a deixar
així una mica transparenta. Llavors, ara el que farem serà posar el tomàquet, que l'hem tallat a trossets. I també el sofregirem una miqueta. I també un parell o 3 de minuts. I hi posarem també una miqueta de pebre vermell, pimentón. Una miqueta així, però ja estarà bé. Ho deixem sofregir una mica. Anem aixafant així el tomàquet. I el deixem sofregir una mica, que agafi ja una mica de gustet. I a continuació hi anirem posant les patates. Bueno, doncs ja tenim una mica aquí fet el sofregit, amb la ceba i el tomàquet. Ara posarem les patates, així, jo les he tallades així planetes, una mica gruixudes, per fer un llit de patata. Anem omplint. Bé, les anirem així repartint. El plat aquest està calculat per unes 5 persones. Ja tenim les patates posades. Li farem una mica de remeneu perquè quedin al seu lloc. I ara hi posarem el brou de peix. Els cobrirem amb brou de peix, deixarem el foc al mínim. I també hi posarem la copeta de vi blanc. En aquest cas, jerez sec. I afegirem una miqueta de sal. Les deixarem aproximadament uns 25 minuts. Bé, fins que les trobem que estiguin tovetes, així tapadetes. Posem el foc per poquet i que vagin fent xup-xup. Doncs farem això, farem la picada. He agafat també 3 carquinyolis. Aquí els tenim. Si no teniu carquinyolis, doncs algun bastonet de pa, d'aquests uns picos, també van bé. Però els carquinyolis, a més, com ja porten l'ametlla i tot, doncs donen més bon gust. Llavors, hi tirarem ja les ametlles, els pinyons i les avellanes. I una miqueta d'oli. Amb cru, així cru. Fem una mica així. I ho anirem matxacant fins que quedi tot ben triturat. Això és qüestió de fer cops secs i curtets. Bé, avui dia la picada doncs, no és una cosa molt que faci servir molt, però gairebé en tots els plats de les receptes catalanes doncs hi ha la picada, que és el que també li dona aquesta essència en els plats com molt més gust. L'espessor, també li dona espessor. I és típic, de la nostra cuina. També, si voleu, també podeu triturar-ho, doncs, amb un mini pimer o... Però bé, la manera tradicional, doncs, es feia amb el morter i una mica de paciència. Bueno, doncs anem a fregir els alls, que els ajuntarem a la picada. 3 grans tall. Que quedin una mica doradets. Vagin així a poc, també. Quan estiguin dorats,
els hi traurem la pell i l'afegirem a la picada. Bé, doncs aquí ja tenim els alls, que estan dauradets. Veieu? Deixem un moment que refredin. Ho guardarem a l'oli aquest. Ja tenim gairebé la picada feta. Ara el que farem serà posar-hi una culleradeta de nyora, una mica així abundant, de salsa de nyora. També podeu comprar nyores que les remulleu i després les poseu amb la salsa, però així és més pràctic. Això sí, l'envàs el teniu de tancar bé, perquè si no es va malbé. Ara tirarem una miqueta aquí de brou del peix. Una miqueta de pebre negre. Remenarem tot això. Acabarem de desfer-ho bé. Bé, aquí doncs ja podeu veure com tenim les patates, ja gairebé estan. Comencen a estar toves, uns 10 minuts més aproximadament o així. I mentrestant farem això, doncs a les cloïsses les obrirem al vapor. Fiquem aquí. Engegarem el foc. I quan comencin a obrir-se, doncs ja les traurem. Les tapem. Aquí les tenim. Bé, amb els alls ja freds, doncs ja els podem pelar. Bé, doncs ara ja el que podem fer doncs ja serà tirar els alls, que aquí els veieu, estan cuitets, els tirem aquí dintre i els matxaquem juntament amb la picada que hem fet abans. Ben xafats, de manera que quedin ben integrats en aquesta picada. Com estan així ben tubets, doncs no costa gaire desfer-los. I tirarem una miqueta de sal també a la picada. Els acabem de matxacar bé, acabarem de tirar la mica de brou que ens queda. Bé, també posem una miqueta de julivert, així tallat picat petitó. Anem fent així. Ai, volen sortir. Ai, ai, que les almejes se'ns volen escapar. Bueno, ja podeu veure que les cloïsses ja s'han obert. Bé, doncs ja hem tret les cloïsses que ja s'havien obert, ara les reservarem. Guardarem una mica el brou d'obrir les cloïsses i ara anem a mirar com tenim les patates. Veieu, les patates ja comencen a estar cuites. Els hi donem una mica més de foc, res, 2 o 3 minuts, perquè vagin absorbint una mica el brou aquest. Bé, doncs aprofitant que ja estan bullint les patates, hi tirarem la picada que hem fet abans. Anem escampant una miqueta per aquí.
Tirarem una mica de brous aquí, no es perdi res. Remenem una miqueta. Vagi escampant aquesta picada per aquí. I anem posant els talls. Li donem una mica de voltetes així perquè tot es vagi posant al seu lloc, no s'enganxin les patates. Li posem una mica de pebre vermell, que quedi força coloret. I tornem a sacsejar-ho amb la cullera. Anem tirant una mica el suquet. I ara ho deixarem coure uns 5 minuts, que es vagi agafant el gustet. I a l'últim moment hi tirarem les cloïsses per sobre. Tirem una mica de julivert així per sobre, que faci així com més bonic. Poquet, però tingui una mica de color. Bé, doncs ja podem anar posant les cloïsses així a poc. Les anem escampant per aquí. Mentre s'acaba de coure. Bé, doncs ara he parat el foc i deixem reposar el plat ja unes hores, perquè una mica reposat sempre agafa més gust i està més bo. Bé, doncs ja tenim la caldereta de rap amb cloïsses. És un plat que, com heu pogut veure, no és difícil de fer. I és un plat doncs, que resulta molt bo. Ara el que faré doncs, ja serà emplatar-lo. Bé, doncs ja podeu veure com ha quedat el plat. Hi ha aquí 2 talls de rap, unes quantes patates doncs, així tallades llesques, i les cloïsses, i el suc, que ha quedat doncs, molt espesset i molt bé. Bé, doncs ja tenim un altre plat de la teca. Aquest ja és un plat així com més d'hivern, ja serà doncs, per continuar amb aquesta línia de plats. Encara que us faré algun altre dia algun altre postre. Bé, doncs si us ha agradat el plat, doncs doneu-li el like, i si us agrada la meva manera de cuinar i de presentar els plats tradicionals i d'altres que tampoc no ho són tant, doncs subscriviu-vos i així podreu veure nous plats. Us espero. Fins aviat.